a la mínima oportunitat que tingui, a la mínima, el seu pacte directament no és en sort d'aquesta ala, no, és en sort d'aquesta. Perquè de la Santíssima Trinitat, que són el mateix, no ho oblideu, en té un de privilegiat, que és el de Ciudadanos. Podemos ha dimitit de defensar la nostra terra. De fet, no fa falta anar al debat d'avui, basta veure les polítiques que han aplicat algunes persones concretes de Podemos que han pogut governar les institucions els darrers anys. Per tant, no us podem fiar d'aquells que no els importa i que us han dit obertament que no els importa gaire. Per tant, fiats, us caurem més simpàtics o menys, però hi som naltros o naltros. No hi ha més opció. Perquè som els únics que per una banda tenim garantit que farem polítiques a favor de totes les idees progressistes i per una altra banda som l'únic projecte que farà feina pels interessos d'Eivissa, farà feina pels interessos de Balears. Si tots els diputats que hem enviat fessin pinya pels interessos de les Illes Balears, segurament un altre gall cantaria. Però sabem que això no passa. I sabem que poden venir aquí, com ha vengut la Sofia del PSOE, en sort 21 milions del parador. Sí, que ha fet el càlcul. Sabeu quants de milions enviam a Madrid a través d'impostos que no tornen? 3.500 milions d'euros cada any. Sabeu quin tant percent és això? Dels dobbers que enviam? Un 0,006%. Vosaltres per què tinguem, sinó la vostra complicitat, les vostres ganes, la vostra il·lusió, les vostres ganes de tirar endavant. Perquè canviarem el món i el canviarem començant per Eivissa.